L'afició de l'Eivissa i de la Penya Esportiva podran entrar als camps de futbol aquest cap de setmana. Sí, els aficionats de qualsevol disciplina. De fet, no era així des del passat mes de gener. Amb la flexibilització de les restriccions, la Penya Esportiva ja ha anunciat que davant l'Hospitalet podran accedir al municipal 250 persones entre socis i patrocinadors. Per la seva banda, la U d'Eivissa, que repicà misses al Barça B, encara no ha informat de la cabuda per al pròxim diumenge. S'espera que ho faci al llarg del dia d'avui. Aquests dos partits, el Penya Esportiva Hospitalet i la U d'Eivissa Barça B, els podreu seguir en directe a IB3, també des del sofà de casa vostra. Si apuntau, diumenge a les 11:30 del matí juga la penya i a les 5:30 ho farà la U d'Eivissa. Avui de matí la U d'Eivissa s'ha entrenat a casa en vista d'aquest partit decisiu per intentar amb una victòria gairebé tancar la classificació per al playoff per pujar a segona. De tot plegat n'hem parlat amb un dels seus capitans, David Morillas. Encara ressonen els ecos de la derrota davant l'Andorra, entre l'afició i la plantilla. Morillas, un dels líders que ja prepara el decisiu duel de diumenge, assegura que així com passen les hores, creu que el partit no va estar malament, tot i els condicionants del camp de l'equip pirinenc per sobre dels 1.200 metres que els va poder afectar. Es verdad que notamos mucho fue la altura, ¿no? Que es verdad que te pegaba dos carreritas y no te sentías como que te faltaba un poco el aire. Pero no creo que nos pillara de sorpresa. Además, luego analizando el partido, creo que tuvimos ocasiones para ponernos por delante, incluso para luego, como mínimo, empatar, ¿no? Davant els dubtes que puguin tenir alguns aficionats per alguns resultats negatius i sobre l'estat de forma, Morillas insisteix que estan en un bon moment. En estado de forma y en ritmo, creo que sí. Creo que estamos haciendo el mismo trabajo. Creo que desde dentro lo que vivimos nosotros es la misma situación, pero evidentemente en números no es lo mismo. El que sí que han trobat a faltar ha estat el públic. Diumenge torna a Camp Mises. Sí que lo necesitamos, creo que en eso sí que hemos notado que necesitamos a nuestra gente, ¿no? I arriba el Barça B, l'equip dels Collado, Nico, Valde, Peque i és possible que en Vilaix Moriba, jugadors que venen de guanyar l'Alcullà i són seguits molt a prop per Ronald Koeman. Lo que he podido visualizar un poco, pues bueno, equipo muy combinativo, que quiere el balón, constantemente toco, muevo, muchas paredes, bandas con muy desequilibrantes, muy dinámicos, muy rápido, centro del campo espectacular. Morillas pensa que sent ells mateixos poden superar un rival molt potent. Lo primordial es que seamos nosotros, que nosotros despleguemos nuestro juego, nuestra forma de jugar, nuestra intensidad, nuestro ritmo, ¿no? El quitarle el balón a ellos, el ser nosotros en nuestro campo, lo que solemos ser nosotros aquí en casa. I ara en la seva afició.